Hola, què tal? Avui et vinc a parlar de les DRR, la tècnica més fisiològica i natural que existeix per netejar aquesta part d'aquí darrere del nas. Sabies que el seu creador, en Guy Postio, parlava de desobstrucció rinofaríngica amb l'idea de desobstruir, però que actualment a la literatura es troba més sovint el terme de drenatge, com per donar l'idea de bellugar aquest moc? Sí, per a fer un reel sobre nomenclatura d'una tècnica en concret és una mica friqui, ho reconec, ho sento, però què hi farem? Vinga, va, que t'ensenyo com ho faria amb un nadó. La idea és posar una miqueta de suèrum per un costat, deixar que se l'empassi, una miqueta de l'altre costat, deixar que se l'empassi, i després, per bellugar realment, per drenar realment aquestes secrecions de la part del darrere del nas, tanquem la boca i fem que inspiri fort pel nas. I podem apretar també la base de la llengua contra el paladar tou per aconseguir realment aquesta vibració que arrossegui més moc. Tu l'havies sentit anomenar, aquesta tècnica? Explica'm-ho en comentaris.